Sabeu què és un trencalòs? És un ocell, un tipus de voltor. I que per què es diu així? Doncs perquè es dedica a menjar-se els ossos de les seves preses, trencant-los. El que fa és deixar-los caure des de molta alçada. A Europa, aquest animal està en perill d'extinció, però tot just fa uns dies n'ha nascut un a Catalunya. La llagma no s'ho ha volgut perdre. D'aquesta ou en va néixer fa 6 dies una cria de trencalòs. Ho voleu veure? L'ou el tenien a la incubadora quan es va començar a esquerdar, però el pollet no podia sortir-ne tot sol i van haver de deixar de gravar per ajudar-lo a trencar la closca. Aquí el teniu en els primers minuts de vida. Ara ja ha passat gairebé una setmana i mireu com ha crescut. Sembla que té gana, oi? L'Àlex, un dels veterinaris que se'n cuiden, ja li està preparant el menjar. Tenim un ratolí acabat de néixer i a mesura que el poll va creixent, el ratolí també es va sent més gran. Però primer ho aprofita per pesar-lo. Gairebé 200 grams, el doble de quan va néixer. I és que mireu com endrapa, menja 5 o 6 cops al dia. La resta del dia es passa tot el dia dormint, és com un nadó. Vull dir, els nadons es desperten quan tenen gana i quan ja han menjat tornen a dormir. Al centre de fauna de Vallcalent hi ha 13 trencalossos. Els pares del que acaba de néixer són una de les parelles que hi viuen. Ara estan incubant un altre ou, per això van haver d'apartar-los el primer. Generalment els trencalossos ponen dos ous, i el problema està en que si neixen els dos polls, el més gran sempre mata el petit. De moment és l'Àlex l'encarregat de tenir-ne cura, però no per gaire més temps. Aquí a la incubadora el pollet ja només s'hi quedarà un parell de dies. A partir de llavors el portaran al niu amb el seu pare adoptiu. Sí, sí, un pare adoptiu. És aquest altre trencalòs. Serà ell el que criarà el pollet fins que d'aquí a 4 mesos aprengui a volar i espavilar-se sol. És molt important que deixi de tenir contacte només amb les persones abans de complir les 2 setmanes de vida. Perquè si no, si ho fes més tard, s'oblidaria que és un trencalòs. I de gran li costaria molt fer la vida normal d'un ocell de la seva espècie. Els ocells, quan neixen, no saben què són. En altres paraules, vull dir, ell neix i diu, què m'alimenta? M'alimenta una persona? Ah, jo sóc una persona. O sigui que aquesta vida tranquil·la i avorrida de la incubadora ben aviat s'acabarà. Bona nit.